Esther Capella, consellera de Justícia, moltes gràcies per ser amb nosaltres. Bona nit. Molt bona nit. Vostè té segurament alguna informació més del que sabem nosaltres. Per exemple, tindran algun tipus de tracte extraordinari o privilegiat en presons catalanes, donada la seva condició política? Veiem, en primer lloc, nosaltres els voldríem lliures. I, per tant, el que està passant ara, que és el trasllat, és una obligació legal que no una concessió. I la pregunta que ens hem de formular tots plegats, si és un privilegi estar en un centre penitenciari. Per tant, aquí la qüestió és que teníem dues opcions, que continuessin a Madrid o que vinguessin a prop de casa o que estessin a prop de casa. És evident que estar a prop de casa és millor que estar a Madrid. I això és el que es materialitza amb el trasllat. Però insisteixo, nosaltres els voldríem a casa, lliures. En tot cas, com que no és la possibilitat, doncs els tenim a prop de casa. Consellera, respecte a la situació que ells viuen actualment, serà diferent el règim de visites o potser l'accés dels mitjans de comunicació? No, miri, escolti'm, estan a prop de casa. Aquesta és la situació que millora la seva situació vital i la situació de les seves famílies, sobretot, perquè ja saben vostès que en aquests moments ells estan a més de 600 quilòmetres de casa i que això perjudica notablement el seu àmbit relacional. I aquesta és la situació que tenim en aquests moments. Insistirem en una qüestió. Nosaltres els volem lliures, els volem a casa, però no tenim cap més opció que, en tot cas, apropar-los a casa, que ja és un gran què per tots plegats. Consellera, per la seva significació política, hi haurà d'haver algun tipus de reforç, de seguretat a les presons, potser? Són centres penitenciaris que compleixen totes les garanties per a tothom i que, per tant, també, com s'apuntava en el reportatge que vostès feien, són models nous en el sentit de models de participació i convivència, que són noves maneres de funcionar en els centres penitenciaris, que nosaltres voldríem que tots els centres penitenciaris de Catalunya tinguessin aquesta situació. I per tant, ja són presons segures per ells, per tots els presos, i per tant, són models de convivència que permeten la relació i les formes de vida que són idònies per tots ells.